Hola a tothom, anem a fer regles de 3, directes, inverses i combinades. Començarem per les regles de 3 directes. Mireu una cosa, així com hi ha determinades explicacions o conceptes que quan estudieu les matemàtiques penseu i això de què em servirà a mi a la vida i de vegades hi ha coses que no les tornem a fer servir, les regles de 3 ens ajuden a resoldre un munt de problemes a la vida quotidiana, amb la qual cosa és molt interessant i necessari conèixer com es resolen les regles de 3. Les regles de 3 són les teves amigues, per tant, anem a tractar-les amb carinyo, anem a aprendre com funcionen i ja veureu que fareu un salt molt important de coneixements, ¿vale? Bé, hem dit que hi ha de 3 tipus, regles de 3, directes, inverses i combinades. Comencem per les regles de 3 directes. Però primer, què és una regla de 3? Una regla de 3 és una manera de resoldre un problema, de trobar una dada que ens falta, d'entre 4 que estan ordenades per parelles i tenen una relació de proporcionalitat. Uf, què és tot això? Ho tornem a explicar. Tenim 4 dades relacionades entre elles per parelles, tenen una relació de proporcionalitat, són proporcionals, i d'aquestes 4, una no la coneixem. Llavors, la regla de 3 es tracta de conèixer aquesta dada que ens falta. Un cotxe consumeix 20 litres de combustible per fer 250 quilòmetres. Pregunta, quant combustible necessitem per fer 380 quilòmetres? Com veieu, tenim 4 dades. 20 litres, 250 quilòmetres, 380 quilòmetres i una dada que no coneixem, que és allò que ens pregunten, quant combustible necessitem per fer aquests quilòmetres. La dada que ens falta serien també litres, d'acord? Doncs ara anem a fer el plantejament d'aquesta regla de 3, a veure com es fa. Mireu, amb 20 litres podem fer 250 quilòmetres. Per fer 380 quilòmetres, quants litres gastarem o necessitarem? Dins del procediment per fer les regles de 3, per plantejar-les, el més important, una de les coses més importants, és posar les mateixes categories per columnes. Fixeu-vos que he posat litres amb litres, quilòmetres amb quilòmetres. Sí? Per resoldre, com sabem que és una regla de 3 directa? Molt fàcil. Per saber si una regla de 3 és directa o inversa, ho hem de fer amb el sentit comú. Ens plantegem com és el problema. Quants més litres podrem fer, més quilòmetres o menys? Quan més litres, més quilòmetres. És a dir, si puja una categoria, també puja l'altra. Amb la qual cosa això és una regla de 3 directa. Si baixa una categoria, amb menys litres podrem fer menys quilòmetres. Vull dir, la relació és absolutament proporcional. Bé, un cop que hem determinat que la regla de 3 és directa, resoldre-la és molt fàcil, si la tenim ben plantejada. El mètode és el següent. Multiplicarem en diagonal les dues dades que podem multiplicar en diagonal. En aquest cas només podem multiplicar en diagonal 20 per 380, perquè 250 no podem multiplicar en diagonal amb res. Multipliquem en diagonal i dividim per la dada restant. És a dir, 20 per 380 dividit entre 250. I això dona 30 amb 4 litres
de combustible necesitaremos para hacer 380 km. Fem un altre exemple. Un pintor necessita 35 litres de pintura per pintar una paret de 150 metres de llarg. Si li encarreguen pintar 380 metres de la mateixa paret, quants litres necessitarà? És evident que quants més metres de paret hagi de pintar, més litres de pintura necessitarà. És a dir, més pintura, més metres de parets podrà pintar. Menys pintura, menys paret podrà pintar. És a dir, que quan puja una categoria, puja l'altra també. Quan baixa, baixa l'altra també. És una regla de tres directa. La tenim ben plantejada. Per columnes i categories, litres amb litres, metres amb metres. Com que és una regla de tres directa, per resoldre-la és multipliquem en diagonal i dividim per la de la resta. És a dir, 35 per 180 dividit entre 150 88,67 litres de pintura necessitarà per pintar una paret de 380 metres. Anem a fer ara un exemple amb percentatges. Els percentatges són regles de tres directes i habitualment una de les dades que no ens donen és el 100%. Per exemple, ens diuen que volem comprar-nos unes sabates que valen 480 euros i ens fan un descompte del 7%. Quin preu haurem de pagar per aquestes sabates? Doncs és evident que el preu original serà el 100%. Els 480 euros seran el 100% del valor de les sabates. Si ens fan un 7% de descompte, quants euros serà aquest 100%? Com que quan més gran sigui el percentatge, més gran serà el descompte, més percentatge, més diners ens estalviarem. Això és una regla de tres directa. Ja hem dit que la regla, els percentatges són regla de tres directa. Com es resolen? Un cop que estan ben plantejats per columnes, euros amb euros, percentatge amb percentatge, multipliquem en diagonal i dividim per la dada restant. És a dir, 480 multiplicat per 7 dividit entre 6. Això dona 33,6 euros. Això és el descompte. Això és el 7% traduït en diners, en euros. Això és el que ens estalviarem. Però el que em preguntaven era quan ens costaran les sabates. Què hem de fer ara? Li hem de fer una resta als 480 euros que costaven les sabates. Li restem 33,6, que és el descompte, i si ho he fet bé, doncs això són els diners que ens costaran les sabates amb el descompte. 446 amb 4 euros. Com sempre diem, practiqueu, practiqueu, practiqueu. Tot és una qüestió de pràctica i de posar-li carinyo i d'estar motivats. Amb això, amb les regles de 3, millorem molt. Si sabem fer les regles de 3, podem anar per la vida. Si no, difícilment. Petons, abraçades i ens veiem en el proper vídeo o a classe. Adeu.